comentar que el tema de les infraestructures de la platja també és un tema que s'ha parlat amb l'Agència Valenciana de Turisme i que s'han fet diverses reunions, tant amb tècnics com amb el secretari autonòmic, Colomer, i ens han dit que no anaven a reparar-se, per exemple, el tema de rentapeus i no anaven a deixar utilitzar els rentapeus també per un tema sanitari, perquè consideraven que era inassumible tindre rentapeus en funcionament, perquè cada usuari que anara a utilitzar el rentapeus tindria que anar un operari després a desinfectar per a que després una altra persona poguera tornar-lo a utilitzar. Per tant, l'Agència Valenciana de Turisme ha emprat el criteri d'aquest estiu, en aquesta campanya turística, no habilitar els rentapeus ni els jocs esportius i tota la infraestructura que es muntaven a les platges per un tema de seguretat sanitària. Per tant, sí que ho hem parlat amb el competent, amb l'organisme competent, i han pres el criteri de no instal·lar-se per a tindre una seguretat de que no n'hi hagi cap risc sanitari.